i els hi va cridar: jo també estaré al vostre costat! Canella! Thank you.
al Prat. Thank you.
Fer i Diablesa encara no estaven satisfets i plens de foc. I ara les bèsties, de tres en tres, van fer sortir. Cresques i urpes.
Thank you.
Un cop vist el gran poder de les bèsties, en Lucifer va dir: diablesa, amb aquestes bèsties cremarem el món. Escampeu les vostres espurnes per tot el país. Visca el foc i visca la mare que ens va parir! ¡Que la cara de mi vida! ¡Que la cara de mi vida!